Les cinc universitats públiques valencianes han signat un conveni mar de col·laboració amb la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació. Es tracta del primer conveni que subscriu la Corporació i permetrà la cooperació en programes de formació i assessorament, així com la col·laboració en activitats de producció i difusió de programes o la promoció de la ciència i el coneixement. És un reconeixement a que habeu tingut i teneu les universitats valencianes, especialment les universitats públiques, una importància esencial en el impulso de unos medios públicos valencianos de calidad, sostenidos en la profesionalidad y en la excelencia y que se identifican con los ciudadanos. El conveni signat a la nau de la Universitat de València és només el punt de partida d'una col·laboració que es concretarà amb convenis específics amb cadascuna de les universitats. Les cinc universitats, des del primer moment que vam estar a disposició de la Corporació Valenciana, a disposició del govern, a disposició d'una nova Radio Televisió Valenciana, una nova Radio Televisió Valenciana de la nostra cultura, de la nostra llengua. La data de començament de les emissions de la ràdio i la televisió públiques valencianes encara està per concretar, sí que sabem que per al 9 d'octubre no serà possible. La obsolescència tecnològica és, és, evident i nosaltres tampoc apostem per una cosa que tinga a veure amb el passat, volem una cosa de futur, volem una, una televisió i uns mitjans de futur, per tant, Paciència, que tot, tot eixirà a poc a poc. El conveni, signat pels cinc rectors de les universitats públiques valencianes i el president de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, tindrà una durada inicial de quatre anys.